Hola, tothom benvingut a un nou tutorial de Devir. Avui anem a aprendre com s'hi juga a Castellers, un joc de Josep Maria Ayué i Dani Gómez en il·lustracions d'Albert Monteix. Comença la diada castellera i arriben les colles. Una d'aquestes colles sereu vosaltres i haureu d'aconseguir construir el millor castell i endur-se la major ovació per part del públic. És un joc que durarà uns 20 minutets de cartes, familiar, a partir de 8 anys i és per a 2 a 4 jugadors. Sereu capaços de construir el castell abans que ningú i dur-vos els millors aplaudiments? Anem allà! Anem a veure ara què es poden trobar dins de la caixa i com es prepara una partida de castellers. Doncs bé, tindrem cartes de diferents tipus de castells, grocs, verds, blaus i rojos, que corresponen als pilars, la torre de 2, de 3 i de 4. Tindrem les fitxes d'aplaudiments corresponents a cada color. I tindrem cartes que corresponen a les diferents parts del castell, que en aquest cas són 3, la pinya, que no és una altra cosa que el revers de les cartes, formant la pinya, ahí veieu a tota la gent aguantant, encara d'estar contents, malgrat l'esforç. Després tenim els corresponents troncs dels diferents castells, del pilar en groc, de la torre de 2, de 3 i de 4, i les parts del pom de dalt, els dosos, l'acotxador i l'enxaneta fent l'aleta. A banda tenim 4 cartes especials, la llenya, els grallers, que ens donaran vidilla en la seva música, un bon cap de colla, que ens dirà i vigilarà que estem fent bé el castell, i el canguelo, quan arriba l'hora de pujar allà dalt i ens dona un poquet de canguelo. Doncs bé, com preparem la partida? Primer de tot, agafarem aquestes cartes, les de tipus de castell, n'hi ha diferents, per aquí n'hi ha variabilitat entre les partides, les barallarem bé i deixarem una a sobre. Ho farem el mateix en la resta de tipus de castells, barallarem bé tots, posarem les fitxes d'aplaudiment corresponents i estos 4 seran els tipus de castells de la diada d'avui. Són els que tindrem disponibles per a construir. L'objectiu del joc serà construir-ne diferents castells. El primer que construïsca 3 acabarà la partida i n'hi haurà un torn extra per ahir que ens doni temps d'acabar-lo i comptarem els punts que tinguem dels aplaudiments. Qui tinga més punts guanyarà. En les cartes de castellers i les cartes especials les barallarem molt bé i prepararem la partida. Repartirem 5 cartes a cada jugador. La preparació de la partida és la mateixa per a 2, 3 o 4 jugadors. Les barrejarem bé i repartirem els 5. En aquest cas vaig a preparar una partida a 2 mateixa. 2 i 3. I ara prepararem la pila per a poder furtar cartes. Agafarem una, així en posem 2 i així en posarem 3 cartes. I deixarem la resta de la pila cap per avall a un costat. És un joc que es jugarà per torns i al nostre torn tindrem una de 3 possibles accions. O bé podrem furtar una d'aquestes 3 piles, la que té 3, la que té 2 o la que té 1, la que ens vinga millor per a construir el nostre castell. Podem furtar 2 a cegues, i aquesta seria la nostra segona opció, o bé podem construir una de les parts del castell, que vos recomane que tingueu ja totes les cartes preparades abans de construir-la. Evidentment, hem de construir el nostre castell en ordre. No podem començar en el pom de dalt, que això no funciona. Hem de començar en la pinya, després el tronc i després el pom de dalt.
Només podem construir un tipus de castell alhora. Hem d'estar concentrats, si estem fent un pilar, fem el pilar, no se poden posar a fer un altre. Així que assegureu-vos bé i acabeu primer el que esteu fent abans de posar-vos en altra cosa. Aleshores tenim aquestes tres opcions, o bé furtem d'ací, o bé furtem d'ací, o bé construïm una de les parts del nostre castell en ordre. I bé, com fem això? Doncs anem a veure com es construeix un castell. Doncs tenim les cartes a la mà i primer, com hem dit, construiríem la pinya. En aquest cas vaig a veure si puc construir el pilar. Primer posaria la pinya. Veieu? El vaig a posar al revés, el vaig a construir cap així. Serien dos cartes, el revers de dos cartes. És el número que posa així, 2. Per a construir la torre de 2, en aquest cas necessitaríem 3, el pilar de 3, 4 i 5. Aleshores, si aneu a anar a un d'aquests, primer necessitareu furtar altres cartes. L'altre jugador decidís, imagineu-vos, furtar. No n'hi ha límit de la mà i les cartes es reposarien. Sempre s'ha de comprovar si al final del torn d'algun jugador, en aquest cas, si al final del meu torn n'hi haguera hagut 3 cartes que sí que n'hi havia, se descarten i es reposa. Sempre es reposa primer la pila que està més a prop de la pila de cartes, després esta i després esta. De manera que sempre n'hi ha 3 per a poder furtar i de forma que ningú va a furtar-ne més de 3. Mai es pot donar aquest cas. I no n'hi ha límit a la mà. Aleshores jo ara podria el mateix o bé construir el tronc o bé furtar d'ací o furtar d'ací. Per exemple, crec que vaig a furtar aquests dos. No cal furtar el que tinguen més de 3, però ara comprovaríem, n'hi ha un de 3, este es descartaria perquè si no al posar-ne ja tindria 4 i fem 1, 2 i 3. L'altre jugador, per exemple, pot aventurar-se i dir, doncs ara jo vaig a intentar construir i pose la meva pinya, la primera part del seu castell. Jo que veig que no va el mateix que jo, però que ja va construint, vaig assegurar-me i acabar lo meu, vaig a fer el tronc, que en aquest cas són aquestes dues cartes d'aquest tipus, en aquest cas serien 3, en aquest cas 2 i en aquest 4. Veieu? Ho posa en les cartes del tipus de castell. L'altre jugador, per exemple, comprovem que no queden 3 cartes, l'altre jugador decidís furtar 2 a cegues i això es reposaria, tal com havent dit. Com no n'hi ha 3, no es lleva cap. Ixen. I jo, que ja me veig que ja estic a puntet, decidís acabar-ho en aquest moment i posar l'enxaneta, ja tindria el meu pilar de 4 construït. En aquest moment reclamaria la fitxa d'aplaudiments més alta, seria per a mi. Aquestes cartes anirien al descart. Si en algun moment aquesta pila s'acaba, simplement barregeu bé i torneu a posar-ne. Aquestes anirien al descart i jo no puc tornar a construir aquest tipus de castell. Hauria d'anar ara a un verd, blau o roig. L'altra persona, l'altre jugador, o si n'hi ha més, sí que poden fer-ne, però s'endurien menys punts. Per això estem en una carrera contínua. Em falta per explicar les cartes especials. Anem a buscar-les, perquè en això d'anar en carrera n'hi ha maneres d'evitar que l'altra persona ens adelante. Sobretot quan estem intentant fer el mateix tipus de castell. Anem a buscar-les. N'hi ha 4 tipus: el cap de colla, els grallers, el canguelo i la nyenya. Doncs bé,
Anem a començar en la positiva. Ja sonen les gralles, tenim així els grallers, tenim la música sonant. I què ens permet esta carta? Doncs, esta carta, les cartes especials, les podem jugar al nostre torn en el moment que vulguem. És a dir, a banda d'una de les tres accions que hem dit, o bé furtar d'ací, o jugar una de les parts del nostre castell per ordre, podem jugar les cartes especials en l'ordre que vulguem. Val? Els grallers el que ens permeten és construir dos parts del nostre castell en el nostre torn. És a dir, podríem haver jugat la pinya, ara tira la música, se'n venim amunt, estem molt contents i fem el nostre tronc. Esta es descartaria, ja l'hauríem gastat i s'aniria al descart. Només podem gastar una per castell, és a dir, després no puc tirar un altre graller i acabar de fer el meu castell. Jo vos recomano que com només es pot fer servir una per castell, la feu servir en el moment de jugar el tronc i el pom de dalt, perquè d'aquesta manera ja reclameu abans aquest tipus de castell. Aquesta és la meva recomanació. Després tenim les cartes negatives per intentar retrasar als altres jugadors, a les altres colles, i són el canguelo i la nyenya. El canguelo, quan la llatirem en el nostre torn a un altre jugador, evitaria que aquest jugador poguera jugar el seu pom de dalt. És a dir, li retrasaríem que puga acabar. D'aquesta manera, potser ens dona temps a acabar a nosaltres abans. Una vegada passat aquest torn en el que no pot construir el pom de dalt, podria, per exemple, dedicar-se a furtar cartes, la retiraria. És només el retras d'un torn. La nyenya, quan en el nostre torn la juguem a un altre jugador, desfaria el tronc i li tornaria les cartes a la mà. De forma que també el que estaríem fent és retrasar-li un torn la construcció del seu castell. Hi ha una manera, però, d'evitar aquestes cartes negatives i és jugant el cap de colla. El cap de colla és l'única carta que juguem en resposta a altres, és a dir, quan no és el nostre torn. Si ens tiren el canguelo o la nyenya, les podem anul·lar 1 a 1 en el cap de colla. A més, el cap de colla fa una tercera acció que està superbé, que és poder buscar la carta que vulguem de la pila. Si no la trobem en esta pila, la podem buscar en la pila del descart. Imagineu-vos que jo tinc el meu tronc preparat, però no n'hi ha manera de trobar a l'enxaneta i tinc el meu cap de colla en la mà. Arriba el meu torn, puc jugar el cap de colla i buscar una enxaneta així. Després, en un torn posterior, podria jugar el pom de dalt corresponent. Recordeu que no importa quin ordre fem servir. Aleshores podria, per exemple, jugar la música, les gralles, haver buscat l'enxaneta en el cap de colla, de manera que sí que podria construir una altra segona part en el meu torn. Però només en la música, i recordeu que només una. De manera que tenim les cartes que fan que els altres jugadors perden temps, la nyenya i el canguelo, que es poden anul·lar en el cap de colla, que el cap de colla, a més, ens permet buscar una de les cartes i la música, que ens permet jugar dos parts del nostre castell. Què passaria si este fora el meu tercer castell, que ja haguera construït estos i l'altra persona haguera construït estos? Doncs en el moment que jo acabe este tercer castell, li tocaria als altres jugadors fins a que tornara a ser el meu torn. És a dir, encara li donaria temps a algú de poder acabar i fer el seu tercer castell. Si no poden, perquè no tenen les cartes o perquè no poden, simplement s'acabaria i contaríem els punts. Qui tinga més punts guanyaria. En aquest cas,
3 i 2, 5 i 4, 9, front a 8 guanyaria la persona en més punts. I fins ací el tutorial d'avui. Espero que la vostra colla siga la millor colla castellera, que se piqueu, recordeu tirant-se les cartes en el vostre torn, primer agafeu totes les cartes, mireu bé a quin castell aneu a anar, fixeu-se en els castells que estan fent la resta i animeu-se en la música per construir el millor castell i aconseguir tots els aplaudiments possibles. Espero que us hagi agradat. Fins ací el tutorial d'avui. Ens veiem al pròxim. Adeu!